Molt bé, veig un lloc absolutament desert que ens anirà bé. Saps que estàs de sort? D'aquí un moment tindràs el privilegi de ser eliminat per un dels millors lluitadors del poble dels guerrers de l'espai. Des que neixen se'ls fan test per descobrir-los les qualitats i les aptituds. I tots els inútils com tu, soldats de segona categoria, els fem fora cap a planetes llunyans. És una bona cosa perquè així vaig tenir la sort d'arribar a la Terra. Us n'estic molt agraït. Moltes gràcies. Estic segur que treballant molt un soldat de segona categoria pot guanyar un lluitador d'elit. Així t'imagines que em pots guanyar? Encara que t'entrenessis segles sencers no em guanyaries! Sempre seria més fort que tu! Nano, què et passa? Hagués en venda, sense! Semblaves més fort quan has guanyat l'altre! Estàs cansat! Com pot ser això? Com ho ha fet? Com ho ha fet per adquirir aquesta força? No ho entenc jo! Mai amb un individu tan resistent. Me'n vaig espavilar a desfer-me'n. I ara què et passa? No pots fer res més? Quin desengany! Esperava més de tu! Sóc el millor guerrer del meu poble! Ningú no pot ser més fort que jo! Ningú, em sents? L'he de guanyar! El guanyaré! No em puc deixar deshonrar així! Et destruiré! Et destruiré al mateix temps que aquest planeta! No hi ha cap més manera de liquidar-te! Estic decidit a destruir la Terra! T'ha arribat l'última hora! Prepara't per volar amb la mateixa pols del planeta! Té tanta força com jo! No aconsegueixo esquivar-li els atacs! Veus, ara ja està acabat tot! Oh! Sembla que no pugui ser! Ara es transforma! No podràs fer res contra mi, pobre imbècil! Tinc una força de combat 9 vegades més gran que abans! Doncs què? Et decideixes atacar o no? Ara s'ha acabat! Et faré desaparèixer! Espera tu! Ara veurem! Ara s'ha acabat! Et faré desaparèixer! Veus què passa quan t'atreveixes a lluitar amb un nen més fort que tu? S'ha acabat tot a tu! Espera tu! Ara veurem!
Ja ho veu, jo encara som més espavilat que tu. La força ja és aquí. Prové de tot el que viu a la Terra i es concentra de mica en mica. Desgraciat! No ha estat gens fàcil. Aquest bèstia és més dur que no em pensava.